Moltíssimes gràcies, senyor president, senyora consellera, als càrrecs que l'acompanyeu. El primer de tot, expressar una vegada més el nostre suport, el nostre condol a totes les famílies que han sofrit la pèrdua d'una persona estimada i que és impossible reparar. I per l'altre costat, la nostra força, intentar enviar una força d'esperança a tots els que han vist des de prop una por mala d'oblidar i que com més aviat possible puguin tornar a la normalitat. Senyora consellera, veu aquesta foto? Una foto on l'aigua està bastant tranquil·la, on se veu una persona al mig, on no fa fosca. El més important d'aquesta foto és que no fa fosca. El més important d'aquesta foto és que no fa fosca. Això vol dir que no eren les 7 de l'hora baixa i ja els cotxes estaven tapats. Jo no tinc cap dubte, el Pi no té cap dubte, que la intervenció de tota la gent que va participar a partir de les 7:30 de dia 10 va ser perfecta i enhorabona els hi dona a tots. Fins avui, que segueixen fent feina, amb les persones que estan recollint informació als distints ajuntaments, no tinc cap dubte. Els nostres dubtes estan en el que passa a partir damunt les 6:15 fins a les 7:30 del matí, on estan els nostres dubtes. I tenc clar que a partir de les 12, més o manco, està la cosa que se sap ja les coses que han passat. Crec que aquesta compareixença s'havia d'haver fet en ple. I crec que IB3 ho havia donat en directe tot. No volem callar res. Nosaltres creiem, en aquest cas distint que el senyor de Podemos, que se tracta de valorar únic i exclusivament en què podem millorar. Que ens toca fer-ho bé és evident. Per això ens paguen. L'únic mal de cap d'aquesta comissió, o de tots els que han decidit dedicar-nos a la política, o gent que té un càrrec de representació important a nivell de tècnic a la comunitat autònoma, l'únic que els ha de preocupar avui és com millorar. És l'únic missatge d'esperança que pot rebre una gent que ha sofrit moltíssim, moltíssim. Dit això, crec que hi ha 3 parts. Una que serien els avisos. L'altra, les accions duites a terme les primeres hores. I l'altra, la coordinació entre diferents cossos i forces de seguretat i d'emergència. I també, lògicament, així com se van incorporar aquesta avalanxa impagable de voluntaris. Però això ja va ser més tard. Comença a estar cansat de sentir les culpes d'AEMET. Quan sé que AEMET és l'únic que ha sortit a dir que ho va fer malament. Està bé que qualcú reconegui que no varen actuar en la celeritat que tocava. Ho de l'entrevista del diari, si el diari no de mentides, que ho de ser responsable. El més important aquí el que hi ha, que si qualcú s'ha equivocat, ha d'assumir la seva responsabilitat. Jo vaig participar en la confecció del Pla Inundable l'any 2005, a través d'informes que se va fer per la Conselleria d'Interior. El problema més greu que tenim aquí és que el Pla Inundable no s'ha aplicat mai. Quants exercicis s'han fet? No s'ha aplicat mai, perquè no s'ha hagut d'aplicar, no és vera? Molt bé. Quin problema tenim? Jo ho dic perquè vull intentar donar, a través del PI, una proposta per estudiar com a solució. Quin problema tenim aquí? Que no tenim experiència. No tenim experiència. Protocolàriament, tècnicament, sí que tenim criteris, però crec que els criteris tècnics no són els millors criteris reals o criteris efectius, que no té res a veure. El qual nostres criteris reals i efectius damunt el terreny quan se produeix l'emergència no han pogut actuar. El senyor Jarabo xerrava d'unes possibles detencions a restaurants, el portaveu de més també parlava de com podríem articular altres alertes perquè la gent pogués rebre la informació. Fa anys, els incendis a Balears tenien fracassos molt importants.
molt importants. Per arribar tard, per enviar qualcú a que confirmés que hi havia un incendi important. I després se despatxava tot el personal i equips que s'havien de despatxar. Fa bastant d'anys, amb un govern del senyor Antic, l'any 99-2003, en la consellera Rosselló, se va decidir posar despatx automàtic en marxa. El despatx automàtic el que fa és que malament sigui una alerta de fum que després és falsa, tothom surt d'allà on està realment el seu lloc i arriba al lloc. Si és fals, m'ho tornem. I el mateix sistema pressupostari paga el mateix, hagi foc o no hagi foc. El que nosaltres no tenim aquí és un despatx automàtic quan se produeix una alerta de possible inundació. Me va bé que l'AEMET millori, però no necessito l'AEMET. Puc estar preparat per actuar, malament només sigui informació que m'arriba de que comença a haver-hi 2 pams d'aigua a un lloc. Com es podia resoldre això? Emergències coordina cossos que no són de la comunitat autònoma, al vespre, l'hora baixa vespre, que no depenen de la comunitat autònoma. Guàrdia Civil, Policia Nacional, bombers, ambulàncies, no són de la Direcció General d'Emergències, no són de la Conselleria d'Interior, no està amb ells cada dia, no batega amb ells cada dia quin és el problema, sinó que els ha de coordinar en base a un protocol que existeix, que mai hem fet entreno d'això, però que els has de coordinar. El que passa amb incendis és que la Conselleria de Medi Ambient té múscul suficient per arbitrar, actuar a qualsevol moment. Té 350 homes en l'estiu, té X torres de vigilància i també té fixo, punts de brigades que surten en despatx automàtic, malament sigui fals, a Inca, a Son Tous a Palma, a Son Bonet a Palma, a Son Real a Santa Margalida, a Petra, Metge Central, a Eivissa, a Coma, a Formentera, Can Marroig i a Menorca, Mercadal. Moltes vegades, tècnics que són aquí, qualcun, d'emergències i tècnics d'Ibanat, ha hagut damunt la taula la discussió si hauria de ser un sol cos, moltes vegades. Per això, quan la consellera, i m'heu sentit remugar en positiu, quan la consellera diu podem estudiar una agència d'emergències. Per què? Perquè nosaltres el que no tenim és un despatx automàtic. Hasta i tot, estem esperant que l'AEMET ens digui que entramos en roja. I és normal que vareu actuar antes que ells ho fessin. Bona seria. Això és la prova més evident que se pot actuar antes que l'AEMET digui qualsevol cosa. Però si tinguéssim un despatx automàtic, malament sigui de falsa alarma, i que aquest equip de 350 persones que tenim, perquè Sibanat té 550 persones, 350 que és per incendis, en l'estiu, en temporada baixa n'hi ha 60 que deixen de fer feina. Si nosaltres tinguéssim 80 persones més a Sibanat, i que se'ls adiestràs també perquè en Siban poder fer entrades de torrents que hi ha trons nets, poder estat de guàrdia igual per si se produeix una inundació. De la mateixa manera que ho pagam per incendis, nosaltres hem estat a el punt d'esdertar en qüestió de quants de minuts. En molt pocs. Aquest protocol que tenim, jo crec que ens dona a veure que d'aquestes mesures que hauríem de fer, n'hi ha unes que si estem amb alerta taronja, se tracta d'avisar als ajuntaments que aquells carrers que estan de vora torrents no hi ha un cotxe. I si és una falsa alarma, doncs no passa res. No passa res. Però un altre problema molt important. On s'han produït la majoria de morts? A les carreteres. Si nosaltres tenim un despatx automàtic i aquest despatx automàtic depèn de la comunitat autònoma a través d'aquests equips professionals que té emergències i professionals que té Sibanat i a través d'aquestes 400 persones que estarien tant en l'estiu com en l'hivern,
ells coordinats en sort de carreteres, o un posaria la barrera si havies d'hivanar a tors d'emergències, o si havies de carreteres. El qual voldria dir que quan estem amb alerta taronja hauria d'haver a tots aquests puestos que a punt són inundables, que tots és més fàcil dir que s'ha construït, que s'ha construït a tal puesto i s'ha construït a tal puesto, i quan no aturan les carreteres en l'eficiència que toca, què passa? Si ve a 100 metres d'ona en d'or d'altura, que és un pas d'aigua per escut a la mitja que passa per l'Ebre cada dia. És a dir, no aturarem a res d'altre. El qual, el Pi, la reflexió que fa més que demanar-li, i a quina hora s'ha posat marxa o tal o qual, el Pi el que li diu és no és millor tenir un múscul de dones i homes a la comunitat autònoma amb un despatx automàtic que siguin capaços de poder mobilitzar-se de la mateixa manera que mobilitzam amb un incendi. Ha quedat clar que la feinada que ha fet IB3, la pròxima vegada que passi alguna cosa, el primer que s'ha de cridar és IB3. És IB3. I a les ràdios és necessari. Perquè és una forma que la gent pot rebre informació. Hi ha tantes coses que podrien xerrar una taula amb professional de realment el que es pugui fer, que és brutal. Que és brutal. El qual nosaltres veiem que tenim protocols, tenim tècnics, tenim cossos de seguretat, tenim bombers de Mallorca i de Palma, tenim ambulàncies, tenim voluntaris de protecció civil, però ens fa falta tenir un despatx automàtic quan hi ha una alerta, malament sigui falsa, de possible inundació. Que dugui a la vegada coordinat, no tan sols es pot despejar, com diríem, el llit dels torrents o el que ha de veure el llit dels torrents, sinó també tot el que és infraestructura de carreteres. Almenys si jo fos el president, ho faria. Almenys jo si fos el president, ho faria. Perquè sé que hi ha els tècnics, homes i dones, i el personal, homes i dones, que són del govern balear, que per això en saben molt. I si no me diguin com varen quedar els dies de matí, tots els que varen venir. Perquè jo també he rebut informació en aquest sentit. Miri, senyora consellera, hi ha una qüestió a l'informe que firma el director tècnic de l'operació Inumbal, el senyor Joan Pol, a el principi, que diu: para atender los primeros incidentes entrantes, se procede con la movilización de organismos y unidades con los protocolos de emergencia ordinaria entre las 19:32 y las 21. ¿Me podrá dir qué vol dir que se procede a la movilización de organismos y unidades con los protocolos de emergencia ordinaria? Què vol dir això? I serà quan se n'ha compte que vostè no té el que jo li he dit abans, un despatx immediat. Però estaria bé que tothom ho sentigués. Estaria bé que tothom ho sentigués, perquè no són protocols extraordinaris que posam en marxa en aquest temps, sinó que passam a funcionar fins a les 21, almenys diu el paper, si no és així, basta que me digui no és paper, no li faré contrari, ni li trauré punta, perquè si alguna cosa amb aquest tema no vull fer és treure punta, però no vull passar de passada, no vull parèixer aquí que tots mos sap greu, hem de millorar, no, això va en sèrio. Hi ha molta gent que amb aquesta qüestió ha perdut molt i qualcun ha perdut per sempre. Què són operar de les 9:32 a les 21 hores els protocols ordinaris d'emergència si estem en una situació que a aquesta hora els cotxes estan volant per dins del torrent? Vaig acabant. Creiem necessari aprovar, i ja li va demanar el senyor Pep Melià en pleno fa 3 setmanes, que van demanar que han d'aprovar una llei del foc. L'han d'aprovar, els hi van demanar el PI, pareixem un repic a morter, doncs sí, el PI va ser qui ho va demanar el govern, perquè s'aprovi d'una vegada el que és la coordinació entre els bombers de Mallorca i els bombers de Palma i altres qüestions que té una llei del foc. I pot ser una gran oportunitat per millorar segons quin tipus d'actuacions i no haver de tenir discussions, que jo no entraré, ni vull entrar en aquestes que van tenir segons quins dirigents. Li he dit de l'equip humà, que vostè el té si vol, l'únic que ha de dotar en la Conselleria de Medi Ambient de més operatius
i fer un despatx automàtic en l'hivern igual que se fa en l'estiu. Implicarà formació? Claro. Implicarà, millor, comprar una sèrie de barques hinchables? Claro que sí. Clar que sí. Però dormiran a los puestos com dormen ara quan hi ha incendi, el qual no tenen més de 15 minuts per arribar al puesto. I si no, els amogui en base a l'esplà d'avingudes d'aigua a lo llarg de 500 anys i els col·logui allà on estan les 7 o 8 zones més preocupants de possible risc d'inundació. L'altra qüestió és que les carreteres, ja li he mig anunciat, això duria el tancament immediats de segons quines carreteres. Qui va tancar les carreteres? La Guàrdia Civil. Oh, no. Jo si som que el president del Consell puc ser competent en tancar una carretera, que sé que me passarà. És que aquí està el tema. És a dir, el pla inundal, a l'hora de coordinar-se, com que no ha funcionat mai, segons qui arriba, per proximitat, actua primer. De fons, t'he d'anar acabant. Vaig acabar. No tinc cap dubte, i el PI ja ho va votar, que ha d'haver un destacament de l'AUME aquí. I el que hem de fer és complir el mandat del Parlament, punto. Ho van demanar al Parlament. Ho tornen a fer perquè quedi més clar. I del que van fer va ser embatumar la gent i ho van enganar. Senyora consellera, ha dit vostè, hem actuat en tot el que hem pogut. Estic d'acord. Però podem fer alguna cosa més? Jo crec que sí. Ens toca saber com podem actuar més ràpid. Perquè quan hem actuat bé. Una conclusió que jo crec que és important, aquesta. Podem actuar més ràpid. Perquè quan hem actuat bé. Que hem fet el que hem pogut, sí. Però segurament podem fer més, que és actuar més ràpid. Del portaveu del PSOE, senyor Alcover, que aquestes coses són coses que passen cada 500 anys. No és vera. Que aquestes coses van passar al 89 i hi va haver morts. 89 hi va haver morts. Va passar el 90, quasi com el 89. El 2001, perquè el senyor Alcover ha dit fenòmens extraordinaris. Fenòmens extraordinaris no tenen per què ser sols inundacions. Són més coses. I no són ovnis. El 2001, me penso que vaig tenir el plaer de poder fer feina amb el senyor Pere Perelló, ara director general d'Emergències. El 2001 hi va haver un fenomen extraordinari que van caure més de 8 milions de pins. I aquell dia hi va haver fatxos, que anàvem en fatx en aquell temps. Anàvem en fatx. I estic convençut que no va passar res humanament, però que vàrem actuar malament. Perquè nosaltres no havíem d'haver deixat sortir de dins el poble ningú. Els havíem d'haver duit els pavellons. No van endevinar cap arbre a cap cotxó, que matés a ningú. No són fenòmens extraordinaris. El 2005 hi va haver un de molt perescut, no en tant de metres cúbics d'aigua, a Alaró. I va morir una senyora que dormia. No són tan extraordinaris. Hem de mestar que hi hagi 13 morts perquè siguin extraordinaris. Però és que el 2018 ha tornat a passar. No estic d'acord en contrastar el fenomen. No contrasti res. No contrasti res en Saemet. No, li dic molt en sèrio això. Molt, però. No tinc cap dubte. Des de l'experiència. El problema que vostè no té és que no té un despatx automàtic que li puguin dir la seva xarxa que el pugui informar. La seva xarxa. A incendis, el seu despatx automàtic no depèn dels mapes del dia, de com està la calor, la humitat, el vent, que els atenen i tenen les eines per mirar-ho. Depèn de l'alerta que detecta qualcú. I es mou. I a vegades detecta aquesta alerta gent que forma part dels que vigilen i a vegades detecta l'alerta gent que ho veu i ho passa. O gent de l'Ajuntament que està i avisa.
i se despatxa. Hi ha un tuit que és a les 16:04 que fa Enaire. Enaire és el gestor de navegació aèria d'Espanya, que el retuitea Saemet. I el tuit diu: fuertes tormentas en Baleares. Por seguridad, espaciamos los aterrizajes. Si aquell ho veu, no ho veu Saemet, Saemet ho retuitea, es postureo. No, jo vaig xerrar amb qualcú familiar meu que volava, i diu, efectivament, a damunt les 4:15 mos han espaciat els aterratges a Balears. És a dir, això és vera el que li dic. I dir llamps, els llamps duen nivells, i el nivell duen aigua, i si n'hi ha molts, ha molta d'aigua. És a dir, jo crec que si qualcú m'escolta o m'entén, m'entén el que jo li dic. Ah, no l'entén? Senyora consellera, que em vaig amb bon esperit. Li vull donar l'enhorabona a vostè i al seu govern perquè sí que és positiu aquest sol document que han fet de petició de les ajudes. Això és molt positiu. Espero que funcioni. Que això que la gent va als ajuntaments i l'Ajuntament amb aquest document que vostès han consensuat entre Ajuntament, Govern Central i Autonòmic perquè puguin, a través d'una entrega de documentació, que això antes no era així, i està molt ben fet això, i enhorabona, que això pugui anar a les distintes administracions sense marejar la gent. És molt positiu també les ajudes urgents que vostès han estat donant a les vivendes aquests dies a través de la consellera de Serveis Socials, aquest €1.000.000, un 10, el que és, no ha dubte. Esperam que les altres ajudes siguin igual d'importants, que més importants, siguin igual de concedides en la mateixa agilitat. Avui pareix àgil i pareix positiu, veurem d'aquí una sèrie de dies. Ajudes agràries, no ho veiem tan positiu. Donar ajudes agràries a només que estan d'alta agrària deixarà a molta gent de fora. I donar ajuda agrària només fins al 80% del que diu la legislació europea crec que és una equivocació, perquè estem en una situació d'emergència i poden arribar a 100. I deixar tots els que no són d'alta agrari sense cap tipus de possibilitat de poder tenir una ajuda per restablir... Vagi acabant, senyor Font. Per restablir parets i tot això és un problema. En indústria, pas penen sota 100.000 euros. Han pres que han desaparegut, per exemple, que eren distribuïdors 3 camions. Aquests 3 camions valen més de 100.000 euros. 3 camions. I vaig acabant. Crec que el que quedava que estudiar de SUME està totalment estudiat. No importa que estudiem més. Final. Com se pot millorar? Criteris tècnics, revisar-los. Criteris reals, criteris efectius. Crec que SUIP pot col·laborar a través del seu Departament de Física en el tema de predicció meteorològica sense cap problema. I li dic que la llei del foc almenys li coordinarà els bombers. Almenys li coordinarà els bombers que depenen de dues administracions. I per acabar, necessita ampliar les brigades d'Ibanat, adiestrar-los per tema d'inundacions i tenir despatx automàtic també quan arriba l'hivern en temes d'inundacions. D'aquesta manera no es preocupi, si tota la tecnologia millora, encara mourà molt més la gent que dependrà de vostè. I tots els altres, policia, UME, Guàrdia Civil, bombers, se penjaran darrere vostè. Ara, per moure'ls, primer els ha de cridar ell perquè ells se moguin. I de l'altra manera vostè mourà, el consell que li toqui mourà, un equip humà que és capaç de fer coses meravelloses. Gràcies.